I on puc trobar el conill? Doncs entra per la porta petita. Hola, sóc la gata xarxar. Has vist passar un conill? Un conill? No prefereixes els gats? No m'agraden els gats. Has vist passar el conill, sí o no? Ui, que antipàtica! Fora del meu toll! Que t'aguanti el barret de boig! Hola! És el teu aniversari? Doncs no. Que guai! Perfecte! Aquí celebrem los no aniversaris! Guaita! Un convidat! Benvinguts sigueu aquí! Que bonic que sou! Sabeu què? Com això és una bogeria i estem celebrant lo no aniversari, parlarem d'algú que no sabem qui és i a lo millor és o a lo millor no és. I es diu la pastora. Vostè serà el senyor que ens presentarà a la pastora. Sentes? I parla, i pregunta-li coses. Qui és la pastora? La pastora va néixer el 1917 al Mas de la Pallissa de Vallibona. I era, quan va néixer, era un xic. Però els seus pares, com tenien una malformació genital, que pràcticament no tenia penis, llavors li van posar el nom de Teresa. Increïble! I això, clar, és que llavors pensaven que evitarien que el xiquet anés algun dia a fer la mili o fer la guerra. Penseu que en aquells anys s'havia tingut la guerra de Cuba i la gent estava una mica assustada i d'esta manera, posant-li un nom de Teresa, d'una xica, evitarien que el fill anés a fer la mili. Però era un noi. Clar, ell sempre se va sentir, ella sempre posaven, li diuen Teresa, i la cridaven com a Teresa, i vestia com a Teresa, com a dona, però ell se sentia sempre com un home, sempre, ell ho diu. Lo Teresot! Lo Teresot! Teresot. I al final ell adopta el nom de Florencio Pla Messeguer, que és el que realment ell se sentia masculí, no femení. Però lo de la pastora? Lo de la pastora és perquè ella, vestint ja de dona, sempre treballava de pastora en el seu ramat d'ovelles, per aquí dalt a la tinença de Benifassà, en alguns masos. I concretament va treballar al mas de la pastora, que no és dia de la pastora per ella, sinó que és dia de la pastora perquè el mas tenia aquest nom d'antes, no? I ella treballava cuidant el ramat o la rabera d'ovelles que tenien al mas. Ella sempre va estar tot sola, el seu pare va morir quan ella tenia 3 anys, i per tant se va criar en un ambient sempre molt de solitud, en les seues ovelles, aquí dalt al monte, al bosc, i la seva vida és una vida molt humil, molt de sofriment, i bé, això. I sempre va fer aquesta feina? Sempre, fins al dia que marxa del Mas de la Pastora, d'aquí de la Pobla de Benifassà, perquè l'estava empaitant, l'estava buscant la Guàrdia Civil, per la seva col·laboració amb la guerrilla del maquis que va haver als anys 46 als 50 aquí a la Tinença, ella va tindre que marxar i va integrar-se
a la partida, al sector 23 de l'agrupació guerrillera de Levante Aragón, se va integrar en aquesta partida. Precisament va baixar aquí a la Sénia, que és on vivia la Cinta Solà, que era la parella del Jaume Caelles, més conegut pel Carlos el Catalán, que era el dirigent, el que dirigia la partida del sector 23, i que vivien aquí a la Sénia, a la Cinta Solà. I és aquí quan la nit, se suposa, del 4 de febrer del 1949, quan la Cinta Solà li talla els cabells a la Teresa, fins a aquell moment Teresa, li talla els cabells i se vesteix d'home, i a partir d'aquell moment és quan ell adopta el nom de Durruti. És a dir, dins de la guerrilla, dins de la partida del maquis, a ella se li coneixia com a Durruti. I ell ja diu, llavors ja comença, ja sap que se sap que ja es diu el Florencio Pla Meseguer, adopta també el nom finalment, i crec que és l'any 80 quan ja s'inscriu oficialment com a Florencio, després de passar per l'exili a Andorra, després d'estar a la presó, i bueno, aquesta és la vida més o menys d'ella. Llavors era un hermafrodita? Si no, ella era home, evidentment. Ella del sexe masculí, per supòs, no? L'únic que, bueno, els pares la van escriure, com han dit abans, per evitar que anés a la mili. Per això li van posar el nom de Teresa. Però avui en dia, en els medicaments que hi ha, en els avanços quirúrgics que hi ha, no hagi tingut cap problema avui en dia en solucionar el seu problema de malformació genital. Després ella marxa, anys després, als anys 50, l'AGLA, l'agrupació guerrillera d'aquí del sector 23, se retira, i després ja ella marxa, ella i un altre guerriller, el Francisco Serrano, el Rubio, creen la partida independiente, ells dos torsols. Era una partida que més que se van dedicar a la subsistència. Va marxar d'Andorra a treballar, i bé, Andorra als anys 60, crec, és detingut, que treballava allí de pastor, Andorra la Vella, de pastor, és detingut per la policia d'Andorra i entregat a la policia espanyola, a la Seu d'Urgell. Lo tanquen a la presó, passa per la presó de Lleida, de Tarragona, on li fan un juí, lo condenen a mort, després la commuten la pena per 30 anys de presó, passa per diverses presons, València, la presó del Dueso a Santander, a Cantàbria. Això per haver estat al maquis o perquè va matar algú? És que l'Estat, és que en aquells anys se va muntar, la premsa sensacionalista de franquista va muntar la pel·lícula molt dolenta d'ella. Ells encara parlaven de dona, ells encara parlaven del guerriller dona, no? I la presentaven com a molt malvada, on li imputaven molts dels morts, quan realment ell, Durruti, mai havia participat en accions directes. Normalment feia tasques de vigilància o de suport, però mai, sí que anava en el seu armament, no? Però mai se li va participar en una acció on hagués hagut sang. Tot i que la premsa, com hem dit, la premsa sensacionalista d'aquella època la presentava com una dona que li agradava molt la sang, no? I molt malvada, però no és així. I al final ella va passar-se, Florencio Pla Meseguer, se va passar molts d'anys a la presó, molts d'anys, i al final va morir a la població de Locau, a València, l'any 2004, és a dir, fa molt pocs anys va morir. Bé, doncs ja n'hi ha prou. Ara minja i beu.